Bueno, he tingut este matí el plaer de rebre als empresaris del poble i fer un desdijuni en el qual hem intercanviat experiències al voltant de les necessitats que ells tenen per a millorar tot el que és la infraestructura, diguem, econòmica d'este poble. Ha sigut una experiència fabulosa en la qual pues, hem tingut, ja dic, la possibilitat d'intercanviar cara a cara pues, aquestes necessitats que els polítics tenim que atendre de manera decisiva. Això serà només el principi d'una sèrie de dijunis que anirem fent poc a poc per a que la comunitat econòmica del poble pues, se senta atenguda i poder continuar en eixa comunicació bidireccional que és de l'Ajuntament de Silla ens hem proposat que existisca de cara al futur.